Inflables són poder jugar i saltar, esgrima amb més passió que tècnica o un taller de capoeira elemental són algunes de les moltes activitats lúdiques i didàctiques que les nenes i els nens de Castelldefels van poder gaudir el passat 4 de juny al Parc de la Muntanyeta. El motiu de tal desplegament celebra el final de curs de les activitats extraescolars i dels jocs escolars. És algo més que un àmbit de joc, no? Nosaltres, des de fa molt de temps, des de l'Ajuntament, apostem per una ciutat educadora, i una ciutat educadora vol dir alguna més que impartir coneixements, vol dir també desenvolupar-se, desenvolupar-se com a persones i viure d'alguna manera la ciutat, no? I avui, diguem-ne que és la màxima expressió, aquesta cloenda. L'objectiu de la festa era crear un espai de relació i trobada de tots els agents educatius que participen en les activitats extraescolars, a més d'oferir un acte festiu a la canalla de Castelldefels. La idea ha estat, com cada any, difondre l'esperit que impregna les activitats extraescolars durant tot l'any. És potser un dels punts de trobada de més i més àrees de l'Ajuntament i, per tant, de més i més àrees de la vida de la ciutadania. En aquest cas, una ciutadania petita, jove, que és la més important, no? I per nosaltres aquesta cloenda és bàsica, és a dir, que ells puguin gaudir, disfrutar d'aquest moment, de compartir, aprendre allò que no han après durant l'any també, encara que sigui en un taller, veure coses noves, animar-se per l'any que ve fer-ne de noves. Al Parc de la Muntanyeta i als voltants van presentar un aspecte esplèndid per l'alta participació de milers d'infants i famílies en una agradable tarda d'esbarjo i diversió d'ambient medieval gràcies al muntatge Medievalia i activitats educatives com el taller Alimentar-se és divertit. Es va deteriorant diàriament la dieta de les nostres famílies, dels nostres nens. Mengem més bolleria, més aliments prefabricats, més grasses, i és molt bo que dins de l'entorn familiar els nostres nens consumeixin cada dia més vegetals, més fruites, més amanides, i amb aquest estat hem intentat recordar a les famílies la importància de consumir diàriament fruita al nivell familiar. Tota la jornada, el grup de teatre Paranoia es va fer càrrec de l'animació infantil i es van succeir diferents activitats realitzades en la col·laboració de l'Agrupació de Cultura Popular i altres entitats ciutadanes. El parc es va convertir un cop més en tot un espai de joc on potencia la pràctica de l'activitat física i de l'esport durant el temps d'oci. Pues nos lleva una vez más a hacer una fiesta de final de curso como la que nos encontramos hoy en el Parque de la Montañeta, donde se ponen de práctica todas las actividades que se realizan en los diferentes talleres de las escuelas. L'activitat va estar organitzada pels centres educatius, el Pla Educatiu de l'Entorn i l'Ajuntament de Castelldefels en la tasca de les regidories de Serveis Socials, Cultura, Joventut, Educació, així com el Patronat Municipal d'Esports.